Hola jugadores i jugadors, benvinguts. Avui us porto Parcs, un joc de taula de 1 a 5 jugadors, d'unes partides que no duren molt més d'una hora. L'autor és en Henry Audubon i l'editorial que ens porta al castellà és Strangis Games. Parcs és un homenatge als parcs nacionals americans. Els jugadors es posaran a la pell de dos senderistes que recorreran els diferents camins, les diferents rutes dels parcs per visitar les espectaculars vistes que ofereixen, a més d'observar la flora i la fauna. Dit això, procedim amb el tutorial. Col·loquem el tauler enmig de la taula i al costat posem els nius amb totes les fitxes de recursos que seran la reserva general. Barregem les cartes de parc boca avall per formar la baralla de parcs. Posem 3 cartes boca amunt en els espais del central del tauler. Deixem la baralla al seu costat. Fem el mateix amb les cartes d'equipament. Barregem la baralla, la deixem al seu espai corresponent i en revelem 3. Després barregem també les cartes de cantimplora i en repartim una boca amunt a cada jugador. Aquesta carta serà la carta inicial de cada jugador. La resta de la baralla de cartes es posen al corresponent espai. Seguidament barregem també les cartes d'any. Es reparteixen 2 a cada jugador. Els jugadors escullen una de les 2 cartes i la mantenen en secret i descarten l'altra sense ser revelada. La resta de cartes i les cartes descartades van a la caixa. Barregem la baralla d'estacions. Posem la baralla en l'espai reservat del tauler i revelem la carta superior que serà l'estació inicial. A continuació preparem la ruta. Primer posem la lloseta d'inici de ruta a l'extrem esquerre. Formem 2 piles, la primera formada per les 5 ubicacions bàsiques, bosc, muntanya, vall, oceà i vista. Si juguem una partida de 4 i 5 jugadors hem d'afegir la lloseta de cascades amb les bàsiques. La segona pila són les de les llosetes avançades, les que tenen un asterisc. Les barregem boca avall i agafem una i l'afegim a la pila de les bàsiques. La pila que queda d'avançades la deixem al costat del tauler central. Amb la pila de llosetes bàsiques amb una lloseta avançada la barregem totes i llavors anem revelant una a una formant la ruta començant per la lloseta d'inici. Tanquem la ruta amb la lloseta final de ruta per la cara que no sigui per partides en solitari. Cada jugador agafa els seus 2 figures senderistes i la lloseta d'inici de ruta del seu color escollit. Decidim el jugador inicial i l'últim jugador per ordre de torn es queda amb la fitxa de la càmera. Els senderistes els posen sobre la lloseta d'inici de ruta. I ja podem començar una partida, a parcs. Els jugadors assumeixen el rol de 2 senderistes que recorren diferents rutes durant 4 estacions de l'any, o sigui, una partida dura 4 rondes. Cada ruta representa una estació diferent. Aquesta canvia en cada estació i es va allargant. Cada torn els jugadors envien un dels seus senderistes a recórrer la ruta. Durant la marxa, els senderistes arribaran a ubicacions on realitzaran accions. Quan un senderista arriba al final de la ruta, podrà utilitzar el conjunt de recursos i elements obtinguts per obtenir punts de victòria. Com tot bon Eurogame, el jugador amb més punts guanya. Com hem dit, els punts es poden obtenir visitant parcs, però també realitzant fotos i amb accions de bonificació. Una ronda acaba quan tots els senderistes arriben al final de la ruta i la partida acaba al final de la 4ª ronda. A l'inici de cada ronda hem de mirar el patró climàtic de la carta d'estació revelada. Llegim en veu alta l'efecte de la carta i, si és el cas, s'aplica immediatament. Llavors la mateixa carta ens indica les fitxes de recursos que hem de posar en la ruta. Seguim el patró i comencem posant els recursos a partir de la segona fitxa de ruta. Anem repetint el patró fins a arribar al final. A continuació, els jugadors aniran realitzant torns per ordre començant pel jugador inicial seguit en sentit horari. El torn d'un jugador consisteix en, primer de tot, el jugador mou el senderista a qualsevol ubicació que estigui a la dreta de la seva posició actual. Pot ser el primer que té just davant o pot ser fins que tot al final de la ruta. Un senderista mai es podrà moure cap a l'esquerra, sempre a la dreta. A continuació, realitzar l'acció associada a la llibreta de destí. Un cop acabada l'acció, el jugador té que mirar quantes fitxes d'acció té a la seva reserva. Si en té més de 12, n'ha de descartar fins quedar-se'n amb 12. Si un senderista és el primer en arribar a una ubicació on hi ha una fitxa de recurs, aquest se l'emporta. Llavors, la resta de jugadors van fent el mateix. Això sí, un senderista no pot visitar una ubicació on hi hagi un altre senderista rival o del mateix color, a no ser que giri la seva fitxa de foguera per la cara apagada. Llavors sí que poden compartir ubicació. Com a norma bàsica, el senderista ha de poder realitzar l'acció sí o sí de l'ubicació de destí. Si no pot realitzar-la, ha d'escollir una altra ubicació. Sempre els hi queda arribar al final de la ruta. A continuació, observem les accions de les ubicacions. En les ubicacions bàsiques tenim ubicacions on els jugadors obtenen recursos. Simplement els agafen de la reserva general. Els recursos estan limitats. Si no en queden a reserva, no es poden aconseguir. Com a excepció, tenim la ubicació de la vista, on els jugadors poden agafar una carta cantimplora o poden pagar 2 fitxes de recurs per fer una foto i obtenir la càmera. Quan un jugador obté una cantimplora, la col·loca davant seu. En qualsevol moment del seu torn o dels futurs torns, pot col·locar a sobre un recurs d'aigua i activar els beneficis indicats en la mateixa cantimplora. Quan un jugador realitza una foto, ha de pagar 2 fitxes de recurs i obté una lloseta de fotografia. Cada lloseta de fotografia val un punt al final de la partida. Obtenir la càmera permet al jugador pagar una fitxa menys sempre que hagi de realitzar una fotografia i al final de l'estació podrà fer-ne una de nou pagant només un recurs. En les ubicacions de ruta avançades trobem
la ubicació de fauna, on els jugadors poden agafar una fitxa qualsevol per obtenir una fitxa de fauna. Aquestes fitxes de fauna són comodins, serveixen per pagar qualsevol recurs per visitar parcs o realitzar fotografies, en cap cas per utilitzar cantimplores o comprar equipament. La seva forma i dimensions són diferents, però només és un aspecte estètic. Totes funcionen igual. A l'alberg poden intercanviar 2 fitxes per 2 altres de qualsevol tipus. En el mirador podem reservar o visitar un parc o poden comprar una carta d'equipament. Aquestes accions les veurem en més detall després. I en el riu poden pagar un recurs d'aigua per recopiar l'acció d'una altra ubicació on hi hagi un altre senderista. Quan un senderista arriba al final de la ruta ha de seguir els següents passos. Primer dona la volta a la seva lloseta foguera apagada, si ho estava. Després ha de col·locar el senderista en un dels 3 espais d'acció. Ha de posar-lo en l'espai més a la dreta possible obtenint una bonificació per arribar abans. Seguidament realitza l'acció associada. El primer espai que tenim consisteix en reservar una visita a un parc. Els jugadors agafen un dels parcs que hi ha disponibles a la taula central i se'l queda davant seu. Aquest parc només podrà ser visitat pel jugador que tingui la carta. A continuació revelem una carta nova de parc. El primer jugador en realitzar aquesta acció al final de la ruta obté la fitxa senderista inicial per la següent ronda. El segon espai correspon a comprar equipament. El jugador que faci aquesta acció escull una de les cartes disponibles i paga el seu cost en fitxes de sol. En aquest moment precís, el jugador obté els beneficis immediats i ja disposa de les habilitats descrites en la carta. El primer jugador en fer aquesta acció obté un descompte en la compra de la carta d'equipament. En partides a 4 i 5 jugadors, el segon jugador en arribar també obté el descompte. El tercer espai d'acció que tenim és a realitzar l'acció de visita a un parc. El jugador escull un dels 3 parcs disponibles en el tauler central o un dels que té reservats prèviament. Per realitzar la visita, el jugador ha de pagar els recursos indicats en la carta de parc. Té la carta de parc i l'ha de guardar per puntuar al final de la partida. Un cop realitzada la carta, es revela una nova, de la baralla. Després de realitzar l'acció, el senderista ja no podrà tornar a moure's fins a la propera estació. Un jugador hagi mogut al final de ruta tots 2 senderistes ja no podrà realitzar res més en aquesta estació. Quan només quedi un senderista per arribar al final, aquest estigui on estigui, ha de moure's directament al final de la ruta i realitzar les accions associades. Després es finalitza l'estació i hem de seguir els següents passos. El jugador que té la càmera pot realitzar una fotografia pagant una sola fitxa. Seguidament tots els jugadors buiden les seves cantimplores plenes d'aigua i l'aigua la retorna a la reserva. Tornem a col·locar tots els senderistes a l'inici de la ruta, recollim totes les ubicacions en joc i afegim una ubicació nova avançada, la barregem i formem una nova ruta que tindrà una ubicació més que l'anterior. Descartem la carta d'estació actual, revelem una nova carta que serà la nova estació de la nova ronda. S'ha d'aplicar l'efecte de la carta i el patró climàtic, com hem explicat. Llavors el jugador amb la fitxa de jugador inicial comença la ronda. La partida finalitza al final de la quarta estació. Cada jugador procedeix a comptar els seus punts de victòria. Obtenim punts pels parcs visitats, obtenim punts per les fotografies realitzades, el jugador amb la fitxa jugador inicial obtenim un punt extra i al final compten els punts de les cartes d'any. Poden obtenir 2 punts o 3 punts en funció del compliment d'uns objectius concrets indicats en la mateixa carta. El jugador amb més punts guanya. Parcs és un joc extremadament simple que oculta moltes mecàniques dintre d'aquesta senzillesa. L'art i disseny gràfic és preciós i la seva rejugabilitat està més que garantida per la infinitat d'opcions de diferents rutes que poden sorgir. Fins aquí tot, moltes gràcies per veure el vídeo, si us ha agradat us convido a subscriure al canal i que això ajuda moltíssim a tirar endavant. Fins la propera!